Història de Xixona al carrer, la desfeta d'anual. Com hem vist en un capítol anterior, al llarg del primer semestre de 1921, el general Manuel Fernández Silvestre havia intentat ocupar la zona del Rif en Marroc des de Melilla fins la badia d'Alhucemas. Per això havia establert 144 posicions que careixien d'aljub i a vegades amb poques municions, que cobrien 130 quilòmetres i a més havia concentrat la majoria de les tropes en Anual. Després de la victòria rifenya capitanejada per Abdelkrim el Jatavi sobre Igueriben, aquests es van dirigir cap a Anual. En la matinada del 21 al 22 de juliol, el general Silvestre va ordenar abandonar Anual i replegar-se cap Melilla, perquè es trobava desprotegida. La eixida va ser una desbandada on va morir el propi general, va fer càrrec de la columna el general Felipe Navarro. La columna era constantment atacada pels rifenys comandant per Abdelkrim i que anava buscant refugi de guarnició en guarnició. Així van passar per Dardrius, Batel, Tistuín i finalment Montearruit. En esta retirada va jugar un gran paper el regiment de cavalleria d'Alcántara, que es va sacrificar per a que els seus companys arribaren. A Melilla, tots els esforços del general Damaso Berenguer, alt comissari del protectorat, es van centrar en defendre aquesta ciutat. El 29 de juliol van arribar a Montearruit, que es trobava a uns 30 quilòmetres de Melilla, i després de la pèrdua de Nador i Celuán ja no es podia continuar. L'únic que podien fer era resistir i esperar l'arribada d'una columna de socorro. En Montearruit es van refugiar uns 3.000 soldats. Els rifenys bombardejaven la posició i atacaven quan eixien per Àuia. Malgrat que a Melilla arribaven cada vegada més soldats, la prioritat era defensar la ciutat i en cap moment es va plantejar enviar una columna de socorro. El 9 d'agost, avui fa 100 anys, davant de la situació desesperada que es vivia, sense Àuia, sense queviures, amb poques municions, acumulant-se els morts i ja pràcticament sense lloc on soterrar-los, i amb la convicció de que no arribarien cap columna salvadora, el general Navarro va decidir rendir la guarnició de Montearruit amb l'única condició de que respectara la vida dels sitiats. Per la vesprada, després d'entregar l'armament, la columna ja de 1.675 soldats, encapçalada per el general Navarro, va començar a eixir de Montearruit, però va ser atacada i massacrada, i sols van sobreviure el general Navarro i una dotzena d'oficials i un grapat de soldats. Entre els que van morir en Montearruit el 9 d'agost de 1921 es trobava el xixonenc capità José Hernández Mira. Es calcula que en la desfeta d'Anual, entre el 21 de juliol i el 9 d'agost, van morir entre 8.000 i 9.000 espanyols. I això és tot. Si vols saber-ne més, busca en Facebook la pàgina Cronista Xixona.